Aquest és el teu espai per tornar a tu. Busca un lloc còmode on puguis estar amb tu mateixa, sense interrupcions. Pots seure o estirar-te, el que et faci sentir millor. Tanca els ulls, col·loca una mà sobre el teu cor i l'altra sobre el teu ventre. Respira, suau, profundament, amb tranquil·litat. Aquest és el teu moment. Ara ningú et necessita. Et pots permetre simplement ser. Imagina't que ets en un espai obert i ple de llum. Una clariana suau amb un cel serè i una brisa càlida que acaricia la teva pell. Vas descalça, sentint la terra sota els peus, i tot és calma. Davant teu hi ha una gran pedra rodona, llisa i càlida. T'hi asseus i sents l'escalfor suau de la pedra sostenint-te. En aquest espai no hi ha obligacions, ni llistes, ni judicis. Només tu, la teva respiració i la teva energia viva. Ara visualitza que apareix davant teu una altra versió teva. Ets tu, però relaxada, lleugera, somrient, en pau. Aquesta tu no està lluitant per arribar enlloc. No necessita demostrar res. Simplement és. I la seva llum és preciosa. Et mira amb tendresa i amb una veu dolça et diu: no cal que t'esforcis tant per ser suficient. Ja ho ets. El teu valor no depèn del que fas, sinó del que ets. Et mereixes tot només per existir. Deixa que aquestes paraules ressonin dins teu. Rep-les com una carícia. Permet que substitueixin aquella veu exigent que a vegades t'empeny. Respira profundament i repeteix dins teu: ja sóc suficient. No he de demostrar res. Em permeto deixar anar l'exigència. Confio en la meva guia interna. El meu benestar és la meva prioritat. Ara visualitza com aquesta versió lluminosa de tu mateixa entra suaument dins el teu cos. Ara ets ella. Ets aquesta tu que camina amb calma, que confia, que no s'exigeix i que simplement permets. Sents com es relaxen les espatlles, com s'obre el teu pit, com la teva ment es calma. Respira i sent la pau d'haver-te retrobat, sense exigències, només presència. A poc, torna a prendre consciència del teu cos, de la teva respiració, de l'espai on ets,
Inhala profundament. Exhala lentament i emporta't amb tu aquesta intenció. Avui em trio. Avui m'escolto. Avui em permeto fluir amb amor. Quan ho sentis, pots començar a moure suaument les mans, els peus i obrir els ulls, sabent que alguna cosa dins teu ja ha canviat.